Alacant, Pable a Pable. Balones. Al vessant meridional de la Serra d'Almudaina, en una zona accidentada y montañenca, Balones gaudix d'un privilegiat emplaçament entre oliveres i ametllers que li conferix un atractiu especial. Una situació des de la que es contempla el perfil de la Serra de la Serrella. En este xicotet poble de 150 habitants destaca l'església parroquial de Sant Francesc d'Assís, de la qual han sigut rehabilitats la façana i el campanar amb la finalitat de millorar el seu estat de conservació. Entre Balones i Benimassot, en un monticle, es troben les ruïnes del castell de la Costurera, el que va ser un recinte defensiu en què apenes es manté de peus un escàs llenç de muralla. Els veïns li tenen un especial afecte a la coneguda com la Creueta, una creu situada en un paratge als afores del poble, que ha sigut destruïda en dues ocasions, per un raig i pel vent, i que la voluntat dels seus habitants l'ha tornada a alçar.